Bé, continuem parlant del cinema de natura i us parlem ara del documental Planet Ocean, que vol ser una defensa d'aquesta meravella de la natura, els oceans. Un dels membres de l'equip de la pel·lícula va participar ahir en les desenes jornades de sensibilització que van tenir lloc a Sant Cugat del Vallès. Ens va explicar com es pot protegir l'oceà amb petites decisions diàries, però decisives said, don't eat fish. It's not possible and it's not a reality. We Mai dic no mengis peix. No és possible i no és una realitat. Hem de menjar peix. Molta gent depèn del peix. Treballen en això. Però com a consumidor, ara podem saber quin tipus de peix està amenaçat i quin tipus de peix és sostenible. we have the choice. We can be a better consumer. Ja ho sabeu, és la nostra responsabilitat.